Molt bon dia. Avui voldria fer públic el compromís signat pel Consell Polític d'esta organització amb la plataforma d'afectats per la hipoteca. En Esquerra Unida sempre hem defensat la importància dels moviments socials a l'hora de participar en la vida política, perquè pensem i ens creiem que tots i totes han de tindre la potestat de decidir en aquelles qüestions que ens afecten d'una forma tan fonamental. En aquest sentit, fa diverses setmanes ens vàrem reunir amb l'Assemblea de la PA de la Vall d'Uixó per tal d'arreplegar les seues propostes, les seues inquietuds, les seues demandes de cara a les properes eleccions locals i autonòmiques del mes de maig. I d'allà, d'aquesta reunió, va sorgir també la petició d'un compromís per escrit entre la plataforma i els partits polítics, en aquest cas amb nosaltres, amb Esquerra Unida. Entre els compromisos assumits es troben declarar la Vall municipi lliure de desnonaments, garantir que la policia local no participe en els desnonaments, donar suport públic o suport institucional a les activitats de la PA, garantir que cap persona a la Vall d'Uixó no tinga, per exemple, el subministre d'aigua, crear un cens de les vivendes buides en mans de la banca al nostre poble i fomentar també el lloguer des de l'Ajuntament, entre d'altres mesures. Com a candidat a l'alcaldia, voldria ressaltar la importància d'aquest tipus de compromisos perquè signifiquen la pràctica d'aquestes noves formes de fer política. Entenem que després d'anys del maltractament sofert per les mesures preses pel Partit Popular per moltíssimes persones, arriba l'hora de demostrar que les institucions poden estar al costat de les persones i que, a més, el que han de fer és atendre les necessitats reals d'aquestes persones. D'ahir el nostre compromís en Esquerra Unida que farem endavant a partir del mes de maig.